Victòria Penya. La tristesa. Si veis una fada, petita, vestida de negre, la cara engroguida, mirada molt fonda, maneres molt fines, que amb veu melodiosa vos dona el bon dia, fugiu d'ella, ninetes boniques, que és com la sirena, que encanta i fascina. Si us torna a escometre i us vol ser amiga, cantau sagrats càntics per de mort ferir-la. Que ella és la tristesa, ninetes boniques, que el cor niu vol fer-ne, i espia que espia son fet sol lograr-ne, sutil i atrevida. Llavors se transforma i creix sense mida, les formes de dama i el nom ne canvia. Gigant fort s'aixeca i amb veu que esgarrifa, jo sol dolor, clama, sol rei aquí dintre. Sí, rei i tirano, per suma desditja. Nos roba les joies que més ne valien, salut i bellesa, vigor i alegria. I creix i s'eixampla, s'estufa i s'enfila fins que el cor es queixa i així ens assassina. Això era la fada, petita. Fugiu d'ella, ninetes boniques.